meva? Yo soy divino. Jo divina de la muerte. No me duele nada. Soc molt més jove, tio. No me duele nada. Soc molt més jove. Bueno, Tira, tira. Estic gravant. més tu davant, més tu davant. Home, si vaig davant no us gravo. Feu-ho bé, que sortireu a la càmera. Davant i grava. Eh? Ah, bueno. Diego, no posis nerviós. No, no. Ara tindré que fer-ho bé. Conduint, tots conduint. Aquí deixeu el cotxe, que no. No, passa, passa. Se m'ha raonat massa. Eh? Que se m'ha raonat massa i llavors es veurà petitet. Està tancat ara?